És la foto de família dels nous joves que aquest curs faran pràctiques a l'estranger després d'haver rebut una beca Erasmus+. Tots ells són estudiants de cicles formatius de grau superior de l'Escola Municipal del Treball i l'Institut Carles Vallbona. Ara l'Ajuntament de Granollers els hi ha fet entrega de 300 euros per facilitar la seva estada a l'estranger. Ja que la beca que dona el Ministeri per aquests desplaçaments és molt minsa, i doncs des de l'Ajuntament volem ajudar a fer una aportació doncs que pugui créixer una mica més aquesta beca, que en tot cas intentar que no sigui, no?, per qüestions econòmiques, que ningú que tingui interès de fer aquesta mobilitat doncs es quedi sense fer-la. Un exemple n'és en Sergio Monleón. Aquest mateix mes d'abril viatjarà a Gal·les per treballar en una empresa química. També hi anirà l'Eva, en aquest cas per fer pràctiques de dietista. Els diners els hi serviran per cobrir despeses d'allotjament, transport i dietes durant els 3 mesos d'estada. Bueno, jo ho veig molt bé. Clar, o sigui, si veus una altra cultura, veus una altra forma de treballar de l'altra gent, i és molt enriquidora, i això a part del dia de demà t'ajuda. T'ajuda a trobar-te feina. Jo vaig començar fent aquí a l'Hospital de Mollet pràctiques, i la veritat és que ja vaig com amb experiència del que podria fer allà. No és el mateix àmbit, perquè en dietètica, jo faig pràctiques a dietètica, hi ha diferents àmbits, però diguem que no vaig de zero. Les beques Erasmus+ promouen les pràctiques a l'estranger amb l'objectiu que els alumnes guanyin experiència laboral i personal i millorin el coneixement d'altres llengües.